pico que vai fazer a bolsa da casa. Una caldera és una màquina. Sí, sí, sí. Pesa, aquesta caldera pesa cap a l'origen cap a l'altre. Doncs això, aquesta caldera és 30 anys i treballa 30-40. Això és tenir els càlculs? No, jo tinc la fixa. Si convingués. Ah, això mateix. A més, és un bypass on... Ah, això mateix. Mafiosa, els racons aquests, qui baixes tu a... No, això, el braç a mida que va rascar. Aquest migdia hem vingut a Llinars del Vallès a inaugurar aquest centre de calor, aquest nou centre de calor que consumeix biomassa de proximitat dels boscos d'aquí al costat. I amb aquest centre de calor el que pretén l'Ajuntament és escalfar diferents equipaments municipals. Per la Diputació de Barcelona, que ha finançat dues terceres parts de l'import de la inversió, per nosaltres és una inversió molt important, estratègica, perquè no només es tracta de donar escalfor d'una manera més eficient, més ecològica i més econòmica a unes instal·lacions municipals, sinó que ens permet a nosaltres complementar aquella feina que fem de prevenció d'incendis, de gestió forestal imprescindible perquè els boscos a l'estiu no se'ns cremin, i a més donar una oportunitat als agents econòmics del territori, als propietaris forestals, perquè amb les seves finques puguin ser rendibles, l'explotació forestal sostenible sigui eficient. Per tant, el binomi és fantàstic, és perfecte, i tot això des de la Diputació és una línia estratègica que seguiríem treballant. Llinars d'entrada ja havíem fet una aposta justament per instal·lacions, diguéssim, mediambientals sostenibles, com he dit abans. Ja tenim una instal·lació a la piscina municipal, que ja hi tenim dues calderes de 500.000 quilocalories i per tant ja l'escalfem amb biomassa, el que passa que ho fèiem amb pèl·let. I llavors aquí ens vam plantejar ja amb aquesta experiència que ja feia 5 anys o 6 que ja ho teníem en marxa, de fer aquest district center per poder escalfar totes les altres instal·lacions, no la majoria, no totes, però quasi el 50% de les instal·lacions municipals també amb biomassa. Aquesta vegada jo crec que hem fet un pas més i ho hem fet amb estella forestal. I això vol dir que hem hagut de fer una instal·lació diferent, una mica diferent, i jo crec que això que vam tenint avui, una bona part de les nostres instal·lacions que mediambientalment són molt més sostenibles no pas el que eren, en aquest sentit. Jo crec que aquesta és una aposta decidida i ara acabarem encara fent-ho, perquè el que és el Teatre Municipal també hi tenim una caldera de biomassa, i ara fem l'Escola de Música també anirà amb una caldera de biomassa, vull dir que en tot cas serem una mostra, una petita mostra d'un municipi que jo crec que acabarem tenint molt bona part del que gastem d'energia, en aquest cas calòrica, en biomassa.